I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Aixina de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Undignent patrocina este informatiu. Al 100 persianes, un pla per a emprenedors minoristes a Gandia. Borja Gironès és destituït com a vicepresident de la Mancomunitat. Conscients dels nous reptes digitals i els diferents problemes que arrosseguen els sectors productius, l'Ajuntament de Gandia posa en marxa el pla als 100 persianes, dirigit a la creació de nous negocis minoristes a la ciutat, així com a la revitalització d'uns altres ja consolidats. Per això, en aquests últims mesos de l'any, s'habilitaran 100.000 euros del romanent de tresoreria municipal per atendre les necessitats d'aquests emprenedors. Un programa que l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, promet que tindrà continuïtat al llarg de tota la legislatura, com una veritable prioritat. D'esta manera es donaran ajudes per a l'obertura de nous comerços, sobretot en locals buits i aquells que es traspassen per jubilació dels propietaris, amb ajudes fins al 80% de la inversió de les despeses per posar en marxa un nou local o equipament, fins a un màxim de 5.000 euros. A aquesta quantitat se li pot sumar 2.000 euros més per l'alta com a autònom i altres 500 euros addicionals si es contracta una persona. 100.000 euros sols en el que són ajudes directes per a emprenedors que volen obrir un negoci a Gandia. Parlem de tota la ciutat, platja, barris, en definitiva de l'articulació comercial de tota Gandia. El pla que presentem avui és un pla viu, eh, obert i amb continuïtat. No acaba en aquesta anualitat del pressupost. Al contrari, s'allargarà tota la legislatura. Però soles en el que anirà de setembre a desembre seran 100.000 euros per al comerç local. A aquestes ajudes directes li afegeix la promoció de l'activitat comercial amb una plataforma web i informació sobre les associacions comercials, fires, oportunitats de negoci o franquícies, entre altres. D'igual forma, s'afavoreix la dinamització comercial amb diferents esdeveniments al llarg de l'any. Per cert, l'alcalde ha anunciat que Gandia tornarà a tindre una nova edició de Cesc Comerç a principis del proper any. La regidora d'Empresa i Comerç de Gandia, Elena Moncho, ha recordat que aquestes ajudes per als 100 persianers es poden sol·licitar fins al 30 de novembre o esgotar-se els fons i que per a qualsevol consulta i tràmits per a posar en marxa un negoci es pot recórrer a l'oficina d'Invertir a Gandia, en l'espai Urbalab. Però des d'aquesta oficina no sols es tramita, com molt bé ha dit l'alcalde, la subvenció, sinó que també podem donar eh, de alta, podem fer el procés de alta de l'autònom o la constitució de l'empresa, ja que, com sabeu, des de fa molt poc som punt PAI. Així no compta més rebre assessorament per a l'estudi de viabilitat del negoci i també estudiar altres possibles subvencions que es donen des de diverses administracions i a les que es poden accedir. I tots aquests serveis es donen així i d'una manera totalment gratuïta. Sobre aquest assumpte s'ha pronunciat també des del Partit Popular de Gandia que critiquen la tardança en posar en marxa aquest programa. han iterat destituït del seu càrrec el vicepresident de la Mancomunitat, l'alcalde de Beniflà, Borja Gironès. S'aprovava, com era d'esperar, amb només els cinc vots en contra del Partit Popular, la moció presentada pel PSPB i Compromís per a reprovar l'actitud del popular Borja Gironès durant una baralla en les festes de Beniflà, en la qual, presumptament, hauria intentat agredir a un menor. Va ser en el mes de juliol una qüestió que està encara pendent de resolució judicial. No està tot sense esperar aquesta decisió, PSPB i Compromís presentaven aquesta moció per a cessar a Gironès, que finalment va ser aprovada a nit. La consellera la comunitat i portaveu de Compromís a l'Ajuntament de Gandia, Alicia Izquierdo, comentava just en acabar la sessió plenària que amb aquesta moció es trenca el consens i s'haurà de tornar a plantejar que la vicepresidència de l'ENT estigui en mans dels populars. Fins a este matí, el consens de mantenir la vicepresidència del Partit Popular estava, perquè així s'havia treballat. A partir d'avui ens haurem de tornar a plantejar. El que no pot fer el Partit Popular és fer el que considera, no voler demanar explicacions als seus membres i voler seguir mantenint aquest consens amb compromís amb el Partit Socialista. La secretària comarcal del PSPB, Lidomina Gil, assegurava que han pres aquesta decisió perquè després de més de 50 dies desfets, el Partit Popular no havia iniciat cap acció han passat 54 dies des d'aquest fet i no s'havia produït ningú moviment per part del Partit Popular, tot i que hem fet i hem tingut conversa en el Partit Popular. Per tant, pensem que no se podia deixar passar aquesta situació. Per la seva part, el coordinador comarcal del Partit Popular, David Ronda, apelava a la presumpció d'innocència de Gironès, que a més no va poder estar present per a defensar-se. Avui sí, el que s'ha vist al final és que doncs, el Partit Popular no anàvem a a medrentar-nos, no? a xantar-nos, diguem, eh, front a les pressions pues, que avui en este pleno han vull fer els eh, partits polítics. Astara ara sempre hi ha hagut el consens i aquest acord de pacte de, dels de distits partits polítics. Els episodis de pluja que ha afectat esta matí a la Safor ens deixa registres com 48 litres per metre quadrat a Benidredrà, 44 a la Font i sobre 40 litres a Gandia, Oliva, Tavernes i Palmera, una pluja que sembla tornarà demà. Precisament per les pluixes en Tavernes s'ha activat un plan B per a la programació de festes, d'aquesta manera els espectacles que puguen anar a cobert es canviaran d'ubicació, però l'any de les paelles es desenvoluparà a l'aire lliure, per la qual cosa l'única opció és cancel·lar-la si plou molt. També a Tavernes s'ha hagut de tallar l'accés a la ciutat per culpa de les pluges en algunes vies secundàries que desemboquen en el camí de l'hort darrere. Segons informa i fora a dia durant els ruïssats puntualment forts que estan registrant en el litoral sud de València, també s'ha produït una rebentada humida amb ratxes que han rondat els 60 o 90 km per hora, de manera local en el centre de la Safor. A conseqüència de la pluja que cau dels núvols de manera torrencial i acaba generant aquests corrents de vent tan fortes i sobtats en superfície. Com a conseqüència, alguns sabres de la ciutat han patit danys. Els tècnics del Departament de Parcs i Jardins han treballat per retirar branques i altres restes que puguen suposar un perill. També s'ha produït acumulacions d'aigua al carrer Ferrocarril del Coi i el camí Fons del Grau, que ha sigut tallat. Segons el Centre d'Emergències de la Comunitat Valenciana, els bombers han hagut d'intervindre per retirar aigua d'una claveguera i fins a un rescat en un baix de Gandia. La pluja tornarà demà de xous quan estem de nou en alerta groga. Amb motiu del Dia Mundial de l'Alzheimer, que es comemora este pròxim dissabte, s'ha fet lectura d'un manifest avui a les portes de l'Ajuntament de Gandia recordant les principals demandes de malalts i dels seus familiars. Reconèixer la singularitat de la demència, diferenciant-la d'altres malalties i condicions, és una de les demandes que ha anunciat en aquesta lectura de manifest la pròpia presidenta de l'Associació de Famílies de Malalts d'Alzheimer de la Safor Rosa Genís. És important garantir el dret a un diagnòstic primerenc i precís, així com assegurar l'accés a tractaments actuals i futurs, incloent teràpies no farmacològiques. El diagnòstic primerenc, a més de permetre afrontar la malaltia juntament amb la família, prendre decisions i planificar el futur és la principal font de la, que s'alimenta la investigació per a la qual cosa té un doble valor. Pot dir-se que fins a la data aquest dret està sent vulnerat, tal com es mostren les dades de diagnòstic tardà o d'infradiagnòstic. En finalitzar la lectura del manifest, Globotà, amb escolars de la ciutat i penjada de cartell pel Dia Mundial de l'Alzheimer en la façana de l'Ajuntament. I recorden que demà dijous estarem en directe des del Centre Comercial La Vital de Gandia amb la telemarató solidària de l'Alzheimer. Així, en Telesafor, des de les 11 del matí i fins a les 2 de la vesprada. I també en Ràdio Gandia Ser a partir de les 12 i 20. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. La novena cursa popular a Bellreguar s'ha disputat este cap de setmana. Amb un temps perfecte per a disfrutar de la cursa, van ser prop de 900 els corredors i corredores que s'animaren a participar en esta prova, una de les més ràpides de tota la comarca de la Safor. En l'esportiu, en categoria masculina, va guanyar César López, del Club Esportiu La Vespa de Novetle, amb un temps de 23 minuts i 5 segons, seguit per Juan Vidal, del Club Deportiu o Restaurant del Quijote, que va necessitar 23 minuts i 14 segons de temps per creuar la meta, i en tercera posició Víctor Alonso del Vicky Foods Athletics amb un temps de 23.30 per a finalitzar els 7.450 metres. En categoria femenina, Maria Isabel Ferrer del Club de Correr Camallaes va ser la guanyadora. Amb un temps de 24.45 creuava la primera esta línia de meta seguida per Carla Breco, que en esta ocasió corria per el club local el Correr Aguts de Berreguard, finalitzava amb un temps de 27:45, 2 minuts més que l'atleta de Xàvia. I en tercera posició, Cristina Moya, del Club Atletisme Publidom, amb una crono de 28 minuts i 17 segons. Començaven les curses a les 7 de la vesprada del dissabte, però el divendres prèviament havia gut molts xiquets i xiquetes en les curses infantils. Més de 150 xiquets i xiquetes participaven en les diferents categories de les curses infantils d'esta novena edició de la Cursa Popular de Beirreguard. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.